El sommelier escalenc Rafael Sabadí del restaurant El Roser 2 no para de rebre premis pels seus coneixements i aptituds en matèria de vins. Són imatges de la carta i d'un lot de felicitació que el sommelier escalenc Rafael Sabadí ha rebut aquest dimecres del Consell Regulador de la Denominació d'Origen de Catalunya. El motiu, el premi que va rebre dins la Fira Tecnotast, a Girona, com a millor sommelier. Per Rafael Sabadí és un premi diferent, ja que per primera vegada no arriba fruit d'un concurs, sinó del reconeixement de la seva trajectòria. Sí, home, molt content perquè, com vaig comentar, fins ara eren concursos que anava participant i sempre quan tenia sort guanyava, però ara ha sigut un reconeixement a la meva tasca aquí en el Roser 2, en el restaurant, que sempre fa una mica més il·lusió perquè senyals que la feina està ben feta. Dins la mostra es reconeixien també les tasques de cuiners, pastissers o carnissers i especialment a la trajectòria de la família Roca. Per Rafael Sabadí, un premi sempre és ben rebut. Com sabeu, això es va fer diumenge passat a la Fira Tecnotast de Girona. Ells un mes abans em van demanar l'historial, el currículum, perquè hi havia diversos candidats que optaven també al premi, i llavors 2 setmanes abans del premi em van donar la notícia que havia guanyat, que havia estat el guanyador del premi, i després vam anar a Tecnotast, que va estar molt bé perquè hi havia un reconeixement a tota la trajectòria de la família Roca, del celler Can Roca, i clar, la veritat és que hi havia molta gent a la sala, va tenir molta repercussió, perquè òbviament hi havia molta gent apoyant a la família, no? I després a part del Premi Sommelier, com vaig dir, també es donaven els premis al millor restaurant, al millor cuiner, al millor flaquer i al millor pastisser, i això dintre de la meva especialitat, com sabeu tots els sommeliers, vaig tenir la sort de guanyar, i va ser un altre premi que la veritat és que venen molt bé perquè, a part que són temps difícils, sempre dintre d'una trajectòria no tots són temes bons i felicitats, també hi ha moments durs i moments difícils, i els moments bons són els que s'han de disfrutar i són els que fan més il·lusió, òbviament. En la feina de sommelier és necessària una formació continuada, ja que cada collita és diferent i el que podria semblar una tasca senzilla provant vins i sabent-los identificar és molt més que això. Ser sommelier, a part de tenir una cultura i una formació, és estar en continu aprenentatge. En aquesta sala que tinc, tinc totes les mostres que m'arriben diàriament per anar provant els nous cellers que van sortint, novetats, collites noves. Penseu que això, cada cop el vi no és com una Coca-Cola, com un refresc, que cada any és igual. El vi va canviant perquè hi ha els factors climàtics, hi ha el factor humà, hi ha el factor de l'enòleg, de les barriques, o sigui, hi ha molts factors que intervenen amb el vi. I cada cop més, degut al canvi climàtic, també cada cop costa més fer vins equilibrats. Aquest any veurem a veure com irà la collita. De moment, aquestes pluges que hi ha hagut, aquestes glaçades, s'han coincidit en l'època de poda, que en principi no hi ha d'haver masses problemes, al revés, que la planta acumularà reserves, però llavors hem de mirar a veure l'època de maduració del raïm, de cares de primavera, a veure com ens irà la collita. I sí, deia que la feina de sommelier, a part que és una feina que m'encanta i a part de ser la meva feina és el meu hobby, llavors és un continu de no parar de llegir llibres, premsa i sobretot no parar de tastar i anar als màxims events, concursos. És un continu, és un no parar.